Començarem, doncs. Bé, bona tarda i molt benvinguts a tots avui aquí al col·legi. Avui fem un acte una mica inusual en aquesta casa. Aquest acte jo el voldria definir com que va de vida, va de poesia i va de música. I primer de tot, doncs, el meu agraïment més sincer a en Joan Margarit per acceptar compartir amb nosaltres aquesta vetllada. A l'admirada arquitecta, la Sílvia Ferriol, que està disposada a endinsar-se en una conversa distesa amb en Joan, i per descomptat els músics que després ens acabaran de fer gaudir d'aquesta vetllada mentre en Joan recita les poesies. També tinc que donar les gràcies a la cooperativa Jordi Capell, que ens ha cedit a la 13, una mica, han fet una 13 per tenir un caliu aquí, no? Vull dir que sigui la conversa una mica millor. Per tant, ens hem vestit de gala, perquè Joan, volíem demostrar que estem molt contents que estigués aquí. I jo ara volia dir una petita cosa sobre el llibre. El llibre a mi m'ha agradat molt, us el recomano. M'ha servit per pensar, per recordar, per reflexionar, també per parar i per sentir la vida. Perquè en Joan és poeta i, com diu ell en el llibre, la poesia no pot sorgir més que de la pròpia existència del poeta. Mai no la podré buscar, diu, com pot fer el novel·lista, amb vides al marge de la meva. Senzillament, doncs, necessito una vida. I després, més endavant, ens explica la tragèdia de les inundacions de Terrassa. I com en aquell moment ell va percebre, diu en el llibre, una part fonamental del món de l'arquitectura, que és el de la seguretat dels edificis. I aquesta presa de consciència, diu, m'empeny cap al càlcul d'estructures. Per tant, aquí jo volia dir gràcies, Joan, per ser arquitecte. Va costar el meu, eh? Gràcies. Va costar el meu en aquella època. Per ser arquitecte des d'aquesta mirada de seguretat, per ser poeta i donar-nos amb la poesia aquest cop de puny a l'estómac que no ens deixa mai indiferents. Què és això, la teva poesia? Bé, us deixo amb la Sílvia i en Joan. I en Joan ha fet una broma i us la dic en veu alta. Diu que els que vulguem anar per nota ens podem quedar al final, que ens donarà una classe de... De càlcul d'estructures. De càlcul d'estructures. No, concretament m'han demanat el Margabux. El mètode Margabux. Gràcies. Molt bé, gràcies. A veure, jo voldria començar, si et sembla bé, amb... Tu manes aquí avui. Bueno... i que manem conjuntament. Amb l'encapçalament que fas en una mena com de dedicatòria, no? Que fas en el llibre, que diu: el millor consell que un mestre li va donar mai al poeta que jo intentava ser, el vaig sentir, parlant d'arquitectura, de José Antonio Coderc, que deia: una casa no debe ser ni independiente, ni hecha en vano, ni original, ni suntuosa. Sempre he pensat això mateix de la poesia. I això ho reflexes molt bé en l'elegia que vas escriure quan va morir el Coderc, que diu el següent. Després recitarà ell, eh? No us penseu que jo recitaré gaire, però aquesta ve molt a tall. Deia així l'elegia. Elegia per l'arquitecte Coderc de Sentmenat. Camps d'ametllers al crepuscle damunt de la terra rosada. Randes que unegen el pati enllosat en la grata penombra, rica de prunes foscants i albercocs com la llum de l'aurora. Parlo en l'oratge daurat de setembre i m'arriba la fressa clara del temps on comença l'oblit que ell mateix desitjava. No la llegeixo tota perquè és molt llarga. Ja veurem la poesia després en boca del Joan. M'agradaria una mica que ens parlessis de la teva... vivència respecte a Coderc de Sentmenat. Què va representar per tu en Coderc, tant
denostat amb segons quins mitjans. Bé, perquè era un home complex. Evidentment. Complex, un home que se'l veia venir amb una complexitat que venia de molt lluny. Venia de molt lluny. I per tant, l'aprenentatge de lo difícil que som les persones per posar-nos en un sol sac i d'un sol cop d'ull, sinó que una persona dona per tota una vida de veure perquè fa el que no t'esperes que fes i deixa de fer allò que estaves segur que faria en moltes circumstàncies. Poder que això era... El que passa que les persones com ell de seguida et donen un primer avís, que és l'avís del nivell i de la qualitat d'aquella persona. Llavors ja tot el demés passa a ser un segon grau. Passa a segon nivell. Passa a un segon nivell. Ah, jo, aquell Coderc que d'ultradreta, per entendre's. En canvi, aquell arquitecte que era un arquitecte com jo no havia vist mai a prop meu, aquell home que sabia dir unes coses que encara signifiquen molt per mi a la meva vida. I no havia estat ni professor meu. No és que hi hagués. No, jo tampoc el vaig tenir. No em va donar mai classe. Uh-huh. Ara, sí que teníem una relació amb la diferència d'edat, perquè ell sabia que jo escrivia poemes. Era de les poques persones que ho sabia. Perdó, dels pocs arquitectes que ho sabien. Perquè totes les professions que freguen una mica amb qüestions fonamentals, medicina, arquitectura, etc., solen estar molt allunyades de la poesia i moltes vegades també de la música. Bueno, com per exemple que dius aquí en un moment donat que vas tenir molt clar a partir d'un cert moment que la poesia o l'escriure poesia no era un ofici. El poeta no té ofici. L'arquitecte sí que ha de tenir ofici. El poeta no va per aquí. Però això no, fins al final del llibre jo no ho descobreixo. Fins que tinc 18 anys jo. Jo em preparo per conèixer el Coderc, perquè el Coderc naturalment no coneix. Llavors, ell percep en aquella persona, li vaig regalar un llibre de poemes. Ah, sí? I ell em va regalar de seguida un d'aquelles fotografies de toros que li agradaven fer i que feia tan bé. Sí, magnífiques. I la tinc allà. I va ser en el moment en què vaig sentir-li dir aquesta frase. Frase que jo diria que més tard recull l'Enric Sòria en aquells... volums dedicats a certs arquitectes. Sí. I l'Enric Sòria va fer el del Coderc. El de Coderc. I llavors surt allà, jo diria que allà surt aquest, més o menys el tema. Aquesta frase. Jo recordo que era una època que a mi em van encarregar el d'en Bofill. I vaig fer el d'en Bofill, però el Ricardo no li va agradar. No. I em va dir que em denunciaria si el publicava. En sèrio? Perdó, sí. Bé, som molt amics amb el Ricardo des de que teníem ell 12 anys i jo 14 o una cosa així, i continuem sent-ho, eh? Però el llibre no s'ha publicat. Efectivament, no l'ha publicat. Bé, no sé. Bé, potser no sé si contestat el sí. que volia. No, bueno, és igual. Home, el que volem és que parlis. És que encaixar Coderc amb un parell de definicions és bastant jo em nego bastant. Inclassificable. Em nego bastant. És el que l'Enric explicava com li feia aquella entrevista que li va fer per fer aquest llibre. I en aquella entrevista ell tornava de Madrid d'un acte de l'ultradreta. Sí. I en canvi era la persona més civilitzada i la persona que jo hagués confiat més que en molta gent que s'acostava més a mi amb la meva ideologia, per dir-ho així. Sí, sí. Però en canvi hagués confiat més en el Coderc. Aquestes persones
que estan per damunt de les nostres concepcions i de les nostres tòpiques. Te'ls has d'agafar amb molta compte. Sí. I el que has de mirar és dir, qui, d'acord, no fa ni diu el que a mi m'agradaria que fes i digués. Ara, ha fet mal amb això? Llavors te n'adones que no. Que el poder tan aparentment violent, etc. Jo crec que l'única bufetada que va donar la va donar amb un arquitecte municipal del franquisme. Ben donada. És l'única acció violenta que li conec i va ser arquitectònica. A més, sí, exacte. Va agafar els 600, se'n va anar des d'allà a la casa seva fins a l'Ajuntament, va deixar els 600 a la porta, va pujar dalt, se'n va anar a veure l'arquitecte municipal aquell, pam! Va d'allà, se'n va anar... Que no li donava un permís, no? Crec que no li donava un permís, no? Coses, no sé què era. Home, era el temps de... si és qüestió de dinero, habla con Escudero, si quieres edificar hoy, habla con Bordoy, i si quieres, com era l'altre... Com era? Ah, si en les aceres habla con soteres, clar. Sí, bueno, era això. Sí. No, a veure, a mi... Això, els de certa edat, ho havíem dit moltes vegades. No, que com deia l'Assumpció, una mica el que es veu aquí al llarg del llibre és com vas descobrint una mica tota la teva aquesta vocació, podríem dir-ne, o aptitud, o ganes, o necessitat d'escriure poesia, i com... d'alguna manera fas un paral·lelisme amb el càlcul d'estructures, el perquè l'estructura interna del poema d'alguna manera et fa reflexar-ho també en l'estructura interna d'un projecte. Llavors, sí. Això és un paral·lelisme que fas que a mi m'ha agradat molt. No? Però va costar arribar aquí. Home, ja, sí, al final, costar... això surt al final. No, també. Vull dir-te que em va costar deixar la carrera, per exemple. Heu de recordar, em permets, un petit rotllo. Quan tu em talles, tu ja saps que a la meva edat un és un pallisses. Sí. Per tant, quan la pallissa d'allò, tu talles... Però aquí hem vingut perquè et donis la pallissa. I s'ha acabat. No et preocupis. No. Ja m'entens el que dic. Sí, t'entenc. En el franquisme, en Franco va decidir que les professions de futur, que llavors, igual que ara, són totes les lligades amb la intel·ligència artificial i la informàtica, etc. Llavors eren les enginyeries. I l'arquitectura no era més, per aquests conceptes, no era més que una enginyeria més. Llavors, el franquisme ho va tenir molt clar. Aquestes carreres tenen que estar en mans dels rics. Que vol dir dels poderosos, dels seus. Com? Molt senzill. Aquestes carreres s'estudiaran a Madrid i alguna a Barcelona. Aquí hi havia enginyers industrials, tèxtils i arquitectura. A Madrid hi havia tota la resta, camins, mines, aeronàutics, etc. Navals, Madrid que no té mar, hi havia navals, etc. Bé, llavors, què més? Doncs aquestes carreres tindran un ingrés dificilíssim. Un ingrés que el nostre d'arquitectura era que es presentaven 200 o 300 a dibuix, a provar el dibuix, i el dibuix l'aprovàvem 5, de 200 o 300. Jo, quan vaig ser catedràtic de càlcul, vaig donar classe a gent que havia estat dibuixant amb mi a l'acadèmia i que estaven estudiant encara. Llavors, volia dir que un senyor de Pontevedra que no fos ric tenia que enviar, si volia estudiar una carrera d'aquestes, al seu nen, o a Madrid o a Barcelona, si tocava, i amb una carrera que podia durar perfectament 15 anys. 10? El normal eren 10. 10, però podia ser 15. Perfectament. Clar. No hi havia por que els pobres hi accedissin. No hi havia opció. No hi havia por. El meu pare era pobre. Vivia al barri xino. Ell podia menjar a casa. Però... Quan anava fora? Mai va portar un company de l'escola a casa seva. Això ho expliques molt bé aquí. Hi ha un tema aquí... Perquè els companys de l'escola no eren del barri xino.
Hi ha un tema aquí que parles, expliques molt bé aquest tema en el llibre, com la procedència social marca la vida de, en aquest cas, la teva, evidentment, sí, clar, i de tota la teva família, perquè el teu pare, sí, que era arquitecte, sí, va passar-ho fatal, sí, perquè sí, la feina sí, no n'hi havia, va acabar treballant, per sort, a Regiones Devastades, que era aquest nom magnífic que algun poeta del règim devia posar-li en aquest departament del Ministeri de la Vivienda. Sí, Regiones Devastades. Regiones Devastades, és fantàstic. És un nom fantàstic. Devia ser del Pemán, devia ser el Pemán que devia posar aquest títol. Títol fantàstic. Fantàstic, fantàstic. I llavors, després d'haver explicat tot el periple familiar, primer el teu naixement a Sanaüja, després amb els avis a Rubí, després a Girona, després a les Canàries. Quants anys veu viure a les Canàries? Cinc. Cinc, no? Sí. Bé? O sis, no sé. Esclar, aquí dones unes quantes claus de lo que tu busques, diríem. Jo m'agradaria saber si has trobat el que buscaves escrivint aquest llibre. Aquí no me n'amago del que busco. Per això. Les claus de la teva poesia, d'alguna manera, aquí surten. Es veuen. És el que busco. Es veuen. Jo espero que t'hagi servit, entre cometes, escriure aquest llibre, perquè dones moltes claus. Sí, perquè escrivint sempre es dona un pas més cap a allò que estàs pensant. Exacte. El fet d'escriure-ho se li dona un pas més. Sí. Les memòries, clar, jo havia dit en algun poema, i alguna persona m'ho ha dit quan vaig treure aquest llibre, jo havia dit que les memòries a mi no m'interessaven gens. Vaig dir això, però no vaig dir això, bé, més matisat. Què passa? Jo crec que la memòria, les teves memòries, tenen un interès si tu ets el Churchill. És a dir, si tu ets el senyor Churchill, que per els avatars de la vida t'has vist en el centre de, no sé, de la Segona Guerra Mundial, doncs, home, val la pena que escriguis unes memòries de què et va passar, on t'eres, què va ser, què et van dir, què vas pensar, què et vas decidir, etcètera, etcètera, perquè tot va relacionat amb la història de milions de persones en aquell moment. Però de Churchill n'hi ha pocs. Clar, si tu no ets ningú, no ets Churchill, has tingut una existència normal, i quin interès té per ningú si tu vas anar cap allà, després vas tornar a pujar, vas baixar, llavors li vas dir, té cap importància, té cap interès, val més que llegeixi una novel·la, que no això, molt més pràctic. Llavors, esclar, això, per això dic jo, no són unes memòries. Això és una recerca, és una recerca de dir que vull saber. Jo volia saber molt concretament per què hi he escrit aquest volum de poemes, que deuen ser uns 700, per què he escrit aquests i no uns altres? Aquesta és la pregunta. Que traslladada a qualsevol persona ve a ser per què jo sóc qui sóc i no un altre. Dius, home, és evident. Sí, bueno, és un tonto si diu això. No, és molt més complicat el tema. Però aquest tema cadascú ho fa a través del que és significatiu per ella a la vida, per mi ha estat aquests versos, perquè és clar, aquests versos comencen per mi doncs a l'època de l'ingrés, jo també faig l'ingrés en aquest món. Algú li pot posar bé això, sisplau? Sí, no sé. Que se li en va. Perdoneu, Dificultats de la On estàvem? Ja no ho sé. Sí, parlàvem de la recerca. Que ah, no, tu deies de la vida i l'ofici. Sí, bé, havíem començat per aquí. És que la gent de la meva edat ha viscut en una època que on el romanticisme encara manava per tot arreu. I encara mana, el romanticisme, tota l'art modern, des del surrealisme fins tot els ismes, tot això són cops de cua del romanticisme. Res més, sense el romanticisme no haurien existit, evidentment. Llavors, aquest romanticisme... No sé de què parlar. De l'ofici. De l'ofici. Aquest romanticisme portava a dir que la vida i la poesia eren el mateix. Pels bons poetes tenia que ser el mateix. Vida i poesia. Això és una salvatjada lògica,
perquè com vosaltres, no crec que ningú de vosaltres s'avingui a dir que hi ha res que estigui més per sota de la vida. De la vida surt tot. Totes les qüestions humanes i animals, tots surten de la vida, no estan per sota. I per tant, dir que la poesia és com la vida és que ja és una cosa absolutament il·lògica. El que passa que dins del territori de l'art s'han dit moltes barbaritats. Se'n diuen. Escolta, hi ha un discurs de l'Stefan Zweig quan descobreix a Rilke i diu que per fi ha trobat un poeta on la vida i la poesia és la mateixa qüestió, és la mateixa cosa, surt de lo mateix. Dius, pobre Rilke, llepant-li el cul a tots els aristòcrates decadents d'abans de la guerra mundial, de la Primera Guerra Mundial, i anant de castell en castell perquè l'allotgessin de franc. Aquella vida, era igual que la poesia? Bé, és a dir, oblidem que moltes vegades que fins i tot els artistes, el seu paper és fer l'art. Els poetes escriure poemes. Ara, que sigui un bon poeta i escrigui un bon poema no vol dir que li hagis de demanar consell per veure amb qui t'has de casar. No, i a més, o com has d'educar els teus fills. I dius una cosa que està molt bé, que no per haver viscut moltes coses seràs més bon poeta. Un poeta o és bo o no és bo. I ja pot haver escrit i fet el que vulgui, que si és dolent serà dolent tota la vida. Evident. Això ho diu aquí, m'encanta. Evident, però esclar, és que fixeu-vos en aquesta unió de vida i poesia. Tot això ve de Keats, el gran poeta romàntic. Gran poeta. Però gran poeta que va morir als 23 anys. Llavors, jo llegeixo les seves poesies, però no aniré pas a creure amb el que diu un xicot de 23 anys per organitzar la meva vida, per Déu. És aquest... De sobte, les persones perdem el seny amb coses molt, molt elementals. Sí, sí. Molt elementals. I volem que totes les coses es barregin. I no? Bueno, a mi per poc em costa la pell amb això, amb arquitectura, perquè en el moment... Això ho explico aquí, em sembla. En el moment en què jo faig aquell ingrés franquista tan difícil, entro i tothom em felicita, i en aquell moment estic pensant, com en aquell moment pensàvem tots, que els coneixements eren de ciències i de lletres, i que la poesia era de lletres, i que, per tant, arquitectura era una carrera molt de ciències, i per això havíem fet l'ingrés que havíem fet. I que, per tant, que hi fotia jo allà amb una carrera de ciències i jo volia ser poeta. I llavors vaig dir, a fer punyetes, mentre em felicitaven, clar, el drama a casa va ser total. Jo vaig deixar la carrera i vaig dir, no, me'n vaig a treballar amb alguna cosa de lletres perquè jo vull ser poeta. I sort que vaig caure a l'editorial Plaza. I clar, l'editorial Plaza, naturalment, veient que jo venia d'estudiar arquitectura... De ciències, em va posar a fer un diccionari tecnològic. El diccionari tecnològic consistia, naturalment, a tenir-ne tres o quatre de ja fets i jo copiar aquells quatre. Per tant, agafar un terme i veure què diu cada un i fer un mixt i que no es notés gaire i ja teníem... El nou diccionari tecnològic. Clar, al cap d'uns mesos està fent això. Joan, aquí hi ha alguna cosa que no... Que no lliga. Aquí hi ha alguna cosa que no lliga, que no funciona, no? Que no funciona. I aquell va ser el moment de la caiguda del cavall, de començar a entendre el que és un ofici, el que és la poesia, etcètera, etcètera. I a partir d'allí... Ja va. Llavors allò va coincidir amb les inundacions del Vallès. I les inundacions del Vallès les vaig viure de prop d'un cantó perquè el meu pare estava en el comitè que estava organitzant d'emergència. L'emergència primer i la reconstrucció després. I el meu oncle, que era un anarquista camuflat, vull dir que si l'enganxaven el fotien a la presó, estava traient gent, va estar la nit aquella traient gent a Rubí
i molts d'ells se li relliscaven i l'escapaven. I allà és quan jo faig aquesta reflexió que tu has... No, i a més aquí està molt bé també, a veure, perquè això surt d'aquí i això surt d'aquí. O sigui, hi ha una... És el mateix. Llavors, aquí s'entén molt bé les teves aficions, per dir-ho d'alguna manera, no em fa una altra paraula, que aquí destaquen, que són l'amor, per una banda, la música, per una altra banda, els viatges, per una altra banda, la ciutat, amb el que això comporta, i que aquí hi ha una sèrie de poemes magnífics, que una mica van marcant tota aquesta epifania que suposa llegir aquest llibre per entendre moltes de les coses que passen aquí, i això també et serveix per, havent llegit molts d'aquests poemes, entendre... Perquè es busca això. Sí. I llavors, bé, jo penso que si us agrada la poesia del Joan, aquest llibre és importantíssim, perquè entens per què li agrada la música, per què ha viatjat com ha viatjat, per què ha escrit el que ha escrit... Bueno, entens moltes coses. A mi m'ha agradat moltíssim. Jo també he entès coses, eh? Eh? Jo també he entès, entès coses, sí. També, sí. I el tema de l'ofici, del que és un ofici, amb tota la dignitat que vulgueu, amb tota la transcendència que vulgueu, tant artístic com vulgueu, però ofici. I el que és la poesia o el que és la música, a mi em sembla que és un tema que s'hauria d'ensenyar a les escoles. Perquè és que haver-lo separat de la manera que se separa totes aquestes coses ha provocat aquest tipus de falta de seny, de falta de sentit comú per tot arreu, coses que amb qualsevol cosa, anar a comprar al mercat, si anéssim a comprar al mercat amb la falta de seny que m'ha enfocat durant segles el tema de l'art i de la ciència i l'art i la vida i tot, és que no sabríem ni anar a comprar al mercat. O sigui, per què perdem el seny davant d'un poema o davant d'una peça de música? Per què diem hem acabat fent-ho com si fos cert que llegir un poema és difícil? És el que més odio. Sempre hi ha algú amb un recital que et ve i et diu: m'ha agradat molt, però és clar, vostè ha de tenir en compte que jo a la vida no he tingut temps de llegir poemes. Jo li dic: escolti, no he tingut temps, però vostè ha quedat amb una dona per anar-se'n al llit, oi, alguna vegada? I llavors somriuen i diuen: home, això sí. Dic: ah, això sí. Això sí, però llegir un poema no. Però escolti, miri, no em faci perdre ni un minut més. Vull dir, és el personatge que més odiós, perquè és aquest equívoc total, no? És aquest equívoc absolut. Diu: escolti, si no hi ha res més, si hi ha alguna cosa senzilla i fàcil, és entendre un poema, punyeta, si és bo, si és dolent, no. Però si és bo, és el més difícil, el més fàcil del món. Però és curt. Si vostè posa per entendre un poema, que entendre un poema no vol dir que hagis d'explicar-lo a una classe d'alumnes que està allà fora i explicar els perquès que no es poden. És entendre'l de manera que tu en el poema et trobis a tu mateix i se't remoguin coses, i ja està, no, res més. Doncs això, com si tu apliques l'esforç que fas per entendre 10 planes de qualsevol novel·la, des de la més tronada fins a l'Ulisses de Joyce, si apliques aquell esforç de 10 planes, en un poema entens de sobres. Ara, dius: no, és que jo no vull fer cap esforç. No, llavors no facis res, ni llegeixis, ni escriguis, ni pensis, ni res, perquè aquí no regalen res, eh? No, clar. Aquí no regalen res. Si vostè busca alguna cosa, l'ha de pagar d'una manera o l'altra. Aquest esforç s'ha de fer. Ara, és l'esforç. No hi ha res més senzill d'entendre que un poema. Ara, com que comencen a explicar que entendre un poema és, i llavors venen totes les acadèmies de la llengua, ha fet molt mal totes aquestes històries, que abans no hi eren. Abans del romanticisme no hi havia acadèmies ni conyes d'aquestes. I ara està ple tot. I està ple. I tothom es posa un uniforme. Després us llegiré un poema que parla dels uniformes, de quan jo em vaig retirar de l'escola.
Ah, bueno, aquí volia anar, aquí volia anar. Quan em vas retirar de l'escola, quan mor la Joana, sí. Com això tenim camins, per desgràcia, paral·lels sí. I coincidents de pèrdues d'aquest tipus. A mi hi ha un poema que vas escriure, que no és del llibre Joana, és el dels ulls del retrovisor. Quin poema és? El dels ulls del retrovisor. Ah, no, sí, que te'l recitaré després, eh? Aquest el recitaré al concert. Aquest el puc recitar jo? El puc llegir? Sí, però el poema també té les avantatges que és com una peça de música. Sí, per això. Tu pots escoltar, no pots dir d'una sonata de Beethoven, ja l'he escoltada. Això no és... Diu, poso-la, anem a veure-la. Diu, ja l'he escoltada. Però aquest és molt maco. Aquest, Els ulls del retrovisor, que és un poema dedicat a la Joana, que no és del llibre, és del llibre d'Aiguaforts. El sí, poema aquest, sí, sí, no és de Joana, és d'Aiguaforts. És amb la Joana, vivita i coleando, que diuen. Exacte, exacte. I diu així, aquest, si em permeteu, el llegeixo perquè és un dels que més m'agraden del Joan. Els ulls del retrovisor. Ja estem acostumats els dos, Joana, que aquesta lentitud, quan recolzes les crosses i vas baixant del cotxe, desperti les botzines i el seu insult abstracte. Em fa feliç la teva companyia i el somriure d'un cos que està molt lluny del que sempre s'ha dit de la bellesa, la penosa bellesa, tan distant. L'he canviat per la seducció de la tendresa que il·lumina el buit deixat per la raó en el teu rostre. I quan em miro en el retrovisor, no veig uns ulls senzills de reconèixer, perquè hi brilla l'amor que hi han deixat tantes mirades, i la llum, i l'ombra del que he vist, i la pau que reflecteix la teva lentitud, que és dins de mi. És tan gran la riquesa que no sembla que aquests ulls del mirall puguin ser els meus. I aquest és un dels poemes de la Joana que més m'agraden. Molt bé. Molt bonic. M'encanta, m'encanta. Bueno, i tampoc vull que ens allarguem molt, perquè és que després tenim aquí teca. A veure, si em permeteu, jo gairebé que li ho deixaria aquí, i si em permeteu, l'últim poema que llegiré jo, que és La primera nit a Forès, que és el poema, el vers darrer del qual dona títol en aquest llibre, que és Per tenir casa cal guanyar la guerra. I el poema fa així, Primera nit a Forès. Forès, fem un incís. Conca de Barberà, 500 habitants abans de la guerra, 20 després de la guerra, pràcticament destruït, i allà ens comprem una casa on un poble que no hi havia llum, no hi havia aigua i no hi havia carreteres. La imprudència absoluta. Exacte. La imprudència absoluta. Doncs la primera nit a Forès, en aquest poble que va comprar la casa. La casa abandonada quan va acabar la guerra. Amb el vent assetjant per les finestres i remors d'aus nocturnes a les teules, no transmetia una pau de llar en aquest món on cal tenir una casa. L'emparança van ser els murs de pedra. Els records que quedaven van ser el sutge gelat envernissant la llar de foc. Per tenir casa has de guanyar la guerra. Jo ho deixo aquí. Cadú té que guanyar la seva, això és evident. Això és evident. Sí, sí. Bueno, i per mi, jo crec que podem passar a la part musical. Tant o més interessant. Doncs moltes gràcies. De res. Thank you.
primer amor. En la Girona trista dels 7 anys, on els aparadors de la postguerra tenien un color gris de penúria. La ganiveteria era un esclat de llum en els petits miralls d'acer. Amb el front descansant damunt del vidre, mirava una navalla llarga i fina, bella com una estàtua de marbre. Com que els de casa no volien armes, vaig comprar-la en secret i en caminar la sentia pesant dins la butxaca. A vegades l'obria a poc i sorgia la fulla recta i prima amb la conventual fredor de l'arma. Presència callada del perill, vaig amagar-la els 30 primers anys rere llibres de versos i després dins un calaix entre les teves calces i entre les teves mitges. Ara que acabo de complir els 80, torno a mirar-la oberta al meu palmell, tan perillosa com a la infantesa, sensual, freda, més a prop del coll. Ja estem acostumats, els dos, Joana, que aquesta lentitud, quan recolzes les crosses i vas baixant del cotxe, desperti les botzines i el seu insult abstracte. Em fa feliç la teva companyia i el somriure d'un cos que està molt lluny del que sempre s'ha dit de la bellesa, la penosa bellesa tan distant. L'he canviat per la seducció de la tendresa que il·lumina el buit deixat per la raó al teu rostre. I quan em miro en el retrovisor no veig uns ulls senzills de reconèixer, perquè hi brilla l'amor que hi han deixat tantes mirades i la llum i l'ombra del que he vist i la pau que reflecteix la teva lentitud que és dins de mi. És tan gran la riquesa que no sembla que aquests ulls del mirall puguin ser els meus. Horaris nocturns. Estic dormint amb tu i sento passar els trens. Em travessen el front els llums de les finestres, estripant el vellut blau fosc d'aquesta nit. Thank you.
horaris nocturns. Estic dormint amb tu i sento passar els trens. Em travessen el front els llums de les finestres estripant el vellut blau fosc d'aquesta nit. L'estona de silenci em deixa un llum vermell, la nota un pentagrama de cables i de vies obscures i lluents. Estic dormint amb tu i el sento com s'allunyen amb el soroll més trist. Potser m'he equivocat no pujant en un d'ells. Potser l'últim encert és abraçat a tu, deixar que els trens se'n vagin en la nit. Casa de Misericòrdia. El pare afusellat, o com el jutge diu, executat. La mare, la misèria i la fam, la instància que algú li escriu a màquina. Saludo al vencedor, segundo año triunfal, solicito a vuecencia. Deixar els fills dins de la casa de misericòrdia. El fred del seu demà és en una instància. Els orfenats i hospicis eren durs, però més dura era la intempèrie. La verdadera caritat fa por. És com la poesia, un bon poema, per vell que sigui, ha de ser cruel. No hi ha res més. La poesia és ara l'última casa de misericòrdia. Thank you.
Començaré amb un poema de visites d'obra. Recordar el Besòs, 1980. Les finestres de nit, amb la llum groga, són ulls voltats pel rímel de l'asfalt. Recordo el pis, una bombeta morta, gossos i infants damunt d'un matalàs. En la cuina, corrupta, sense porta, amb verdet, els plats bruts amuntegats, un noi escolta un vell pick-up que toca discs de drapaire, però tots de Bach. Els cables negres d'alta tensió, la lluna sobre el riu els fa brillar. Sota el pas elevat de l'autopista, la desolada terra de ningú, corral de cotxes de segona mà. Per aquest món, cap més futur que Bach. Cuesta de Atocha. Ens creuem. Ells dos pugen. La cadira de rodes on s'asseu, encongit, gemegant un home jove i el pare que l'empeny. Per fer més força, tira els peus enrere i estira tant com pot cames i braços. Així, encorbat i tens, gairebé no pot vèncer la pujada. Sé el que sent, que es fa vell. Un maleït instant en compadir aquest pare, m'equivoco, encara té el seu fill. Ara que ja han passat, contemplo amb un somriure com s'allunyen. Una dona a un portal em mira amb mala cara, no sap en quina escena d'amor s'està ficant. Última lliçó, dedicat a tots els que heu passat per alguna classe meva. Entrant a l'aula buida, descobreix una nostàlgia que no esperava. Al capdavall va ser por de la vida, no un enlluernament per la ciència, el que va dur-lo a la universitat. I ara, al final, que no és una aula magna, més aviat un passadís anònim. Ni és tampoc una història d'amor, sinó avatars de la supervivència. I s'alegra de no haver portat mai ni toga ni birret. Li fan pensar, com els hàbits dels jutges i fiscals, que l'ofici que es fa amb una disfressa amaga amb ella alguna cosa indigna. Que una cançó. Era com un conjur. Sempre me l'he cantat. Me la murmuro encara. La vaig sentir per primera vegada a un camí ple de sots a dalt d'un carro. La veu de dona remorejava amb un ritme d'ancestres. Jo i el pastor que vivíem d'amoretes. Jo i el pastor que vivíem de l'amor. Una nota per síl·laba amb veu baixa. La gent que va cuidar-me a la infància i el fang gelat de les roderes, aquell fred pur de l'aire de secà, el mateix que m'arriba des del coneixement. Aquest sóc jo, un poble sense nom.
Seguretat. Els paletes a l'alba fan un foc amb restes d'encofrats. La vida ha estat un edifici en obres, amb el vent al més alt de les bastides, sempre de cara al buit, perquè se sap que el qui posa la xarxa no té xarxa. De què serveix haver repetit tant paraules com amor? Pobres bombetes a un final de línia s'encenen els records. Però no vull que ningú em compadeixi. Em repugna aquesta forma fàcil del menyspreu. Necessito el dolor contra l'oblit. Una foguera encesa amb uns fustots davant de la bastida és el que sóc. Una petita resplendor. Que sigui el que sigui ser jutjat, ningú ja no em podrà negar. Tornem en aquell poble forès que abans ha recitat la Sílvia. Davant de la gran vall de la Conca de Barberà. Però no forès, sinó l'abocador de forès. La lluna aporta el seu prestigi antic, aquest petit abocador apartat, clausurat i que mira vers la vall on llunyans parpellegen alguns pobles. Quan veníem de nit a llançar escombraries, ens quedàvem a veure el firmament. Sento remors de bèsties creuant el sotabosc. Els arbres, l'horitzó, tot és en ordre. Sota la lluna, el vell abocador, ara és cobert de romaní i espígol, però no té ja aquella força de quan ens hi quedàvem a mirar voltats d'escombraries les estrelles. I per acabar aquest a capella, la llibertat. La llibertat és la raó de viure, dèiem, somiadors, estudiants. És la raó dels vells, matisem ara, la seva única esperança escèptica. La llibertat és un estrany viatge. Va començar en les places de toros amb cadires a la sorra en les primeres eleccions. És el perill de matinada al metro, són els diaris al final del dia. La llibertat és fer l'amor als parcs. La llibertat és quan comença l'alba en un dia de vaga general. És morir lliure, són les guerres mèdiques, les paraules república i civil. Un rei sortint en tren cap a l'exili. La llibertat és una llibreria, anar indocumentat, les cançons prohibides, una forma d'amor, la llibertat. Thank you.
coratge. La guerra s'ha acabat, la pau no arriba. Ruda i silenciosa cau la tarda. Tinc 4 anys. Miro l'àvia com pixa, dreta vora un camí, obrint les cames sota les faldilles. Cada vegada que ho recordo, sento el raig caient amb força contra terra. Aquella dona és qui va ensenyar-me que l'amor és duresa i claredat i que sense coratge no és possible estimar. No era literatura, no sabia llegir. En ciutats, amb edificis alts, inclinats, al biaix, i que exhibeixen, sumptuosos, la força del perill i de la insensatesa. Titani i vidre reflectint els núvols, però la vida són també bastides, uns humils esquelets per anar amunt, com un traïdor de Shakespeare. L'opulència planeja sempre un crim. I jo sóc una carta mal escrita pels qui van obrir pas a l'aigua fins als horts. Vinc d'allí. El que hi hagi en mi de noble no pot venir d'enlloc més que de la pobresa. La que amb humilitat treu la bastida d'uns murs rectes, verticals i clàssics. La que amb l'aixada va apartar la terra. L'he coneguda. Sé què és. Mai no la confondré amb tot allò que hi ha de miserable en l'opulència. Saxo, Carles Margarit.